que li dona el El president de la president de falla la falla i este és el moment. i l'avió. L'avió que cau pel fil i fa de percutor, com dèiem abans, una cosa originalíssima. Cau. Ahí está. Ahí está. Efectivamente. Este era el castell i efectivament la falla ha pres perfectament el castell, el casteller. William Shakespeare està encès perquè la gent no va al teatre. Permeten vostès la broma. Està la falla ja pràcticament encesa i a més ben encesa perquè l'ha eixit el foc del moll. Veiem que és el castell, el casteller, com deia, el pirotècnic Bronxú, que és el pirotècnic que des de fa anys és l'encarregat de disparar este xicotet, este castell, des de fa molts anys. Sembla la cara de Lenin, fixen-se vostès. Està la flama cremant el cos, però no li crema la cara. Bé, i efectivament tenien raó els components de la comissió fallera quan ens explicaren que a pesar de que el material d'esta falla també utilitza enguany el poliuretano, és una espècie de polièster ignífugo que necessita de la flama. Vol dir que efectivament està fent flama perfectament i no s'eixe fum negre que hem vist altres anys en altres falles, que una miqueta llevava, pues, no sé, vistositat, no?, per quemar. I com preocupa... 45 litres de gasolina. 45. 45 litres. I com preocupa el tema de la contaminació, la gasolina ha sigut ecològica, ha sigut verda, ens han contat. Que poca vida li queda ja a la falla. Esta falla havia recuperat un costum tradicional de les falles davant del 150 i era vestir en teles i en objectes que no eren cartó ni fusta. I això ho ha fet l'artista Pepe Martín, un home que ha vestit els ninots d'una forma magistral, aprofitant tot allò, atifells, trastos, vestits d'andanes. I ho ha fet esplèndidament. Que llàstima que... Per això són les falles, no? 115 ninots estan en estos moments ja fets cendra, que és del que es tractava. I jo diria que millor espectacle que este no podia tindre en esta illa, més en este mar meravellós de la barriada del Carme de València.